El conseller ha vingut avui a Tarragona per inaugurar aquesta escola, Escola Tarragona, la primera en 21 anys que es fa nova totalment a Tarragona, perquè n'hi havia hagut algunes, com el Pax o el Saavedra, que ja eren edificis preexistents. Però aquesta és absolutament nova. I avui també hem visitat altres centres. Hem pràcticament fet nou el Vidal i Barraquer, hem visitat una escola bressol, s'han doblat el número de places escolars d'escola bressol a Tarragona, a la ciutat de Tarragona, amb l'alcalde Ballesteros, i encara n'hi ha 3 més de 94 alumnes, que són, per ser escoles bressol, són molt grans. En definitiva, una atenció educativa que, com dèiem quan ens vàrem presentar per primera vegada amb el president Maragall, seria la prioritat del govern. És un govern que té com a prioritats les polítiques socials. Hem fet una escola cada setmana a Catalunya i al Camp de Tarragona una escola nova cada mes. Creiem que això, al costat del que han estat, i el més important, l'augment de plantilles de mestres dedicats als nostres infants, dona la imatge, la idea de quina ha estat la importància que aquest govern ha atorgat al món educatiu.